Vaig a mostrar com instal·lar Python en Windows 11. Anem a la web de Python, python.org/downloads, i descarregarem el Python Install Manager. L'instal·lador standalone està disponible, però en les properes versions deixarà d'estar disponible. La versió que es recomana és el Python Install Manager, que a més ens permet instal·lar diverses versions de Python, retrocedint fins a Python 3.5. Fem clic a Download Python Install Manager i ens el descarrega. Llavors l'executem i llavors li diem Install Python. Ens farà unes quantes preguntes des de terminal. Molt bé. Permetre pads més llargs de 260 caràcters, que Windows té aquesta limitació, doncs li direm que sí per tenir més llibertat després executant programes. Yes. Volem que ho afegeixi en el path? Sí, volem que l'afegeixi al path i així des de la línia de comandes podrem simplement posar en Python, podrem executar-lo en qualsevol moment. Volem instal·lar l'últim CPython? Li direm que sí, també. Yes. I instal·la Python 3.14.12. Ens pregunta si volem veure el help. D'acord, doncs veurem el help. I ens l'obre el navegador. I amb això ja tenim Python instal·lat. Ara obrirem un terminal i posarem Python i veurem com ens apareix l'intèrprete de Python 3.14.2. Per sortir escriurem Git.